gent de Reus, la gent que estava rebotada de l'actual política municipal dels 3 anys. Nosaltres aixecarem la ciutat des de la nostra oposició quan sí. Evidentment teníem clar que la Cori era un partit impactant, impactable. Nosaltres farem, doncs, millorarem Reus, volem arribar a tot Reus. No, jo tinc el meu despatx i espero que la gent que tingui qualsevol problema a la nostra ciutat ens visiti, però nosaltres sortirem de l'Ajuntament, no ens quedarem acotonats aquí dintre, sinó que parlarem, arribarem a tots els llocs de Reus, tant del centre com de les perifèries, a arreglar els problemes que tingui la gent. Ara sóc una autoritat. Volia també expressar unes paraules en memòria del meu pare, el senyor Daniel Santamaria, que va ser regidor l'any 79. Al mateix temps, també va ser el primer regidor que va dimitir de l'Ajuntament de Reus. El pare va ser de les primeres persones que va lluitar a favor de la democràcia, a favor de les esquerres. Una cosa és la teoria, una altra cosa és la praxis. Vull dedicar, doncs, també les paraules per a la meva família, que m'han educat d'aquesta manera tan quanxi, tan autèntica i tan de Reus. Estimar la ciutat, la nostra ciutat de Reus per damunt de tot, i també els seus ciutadans i ciutadanes, i també, doncs, que, bueno, i també volia agrair, doncs, a la meva dona, la Caterina Esclajadov, la qual aviat farà un any que estic casat, doncs, per donar-me suport, per donar-me ànims, que la política és una cosa molt enrevessada. També a la gent que ha treballat per la Cori, a la gent que va treballar per la Cori fa 4 anys. Hi ha gent que ha repetit, hi ha gent que no ha pogut repetir, però sobretot a unes quantes persones que realment s'han jugat el tipus, la seva salut física i psicològica. Volia agrair també, doncs, això, els 1.831 votants de Reus, que gràcies als quals hem lograt entrar a l'Ajuntament. O sigui, qui decideix és el poble de Reus. Gràcies als guanxis que ens han votat, els guanxis que han cregut en altres com la veritable alternativa del que està passant, i també volia agrair l'esperit de la vicepresidenta. Som de Reus, som gent de Reus. Sobretot la poesia més quanxi que s'ha escrit mai a la història de Reus, la puta verge. El senyor Xavier Amorós, del qual jo sóc un gran fan. Aquí està, molt quanxi. Hi ha, jo no veu correu, m'envia les fotos i jo espanyar la web. Impressiona molt, gairebé és un acte, ui, no? És un acte com la meva boda. Esclar, nostres totes, no? Vull dir, i en aquest cas, doncs, estic tan nerviós com el dia de la meva boda, com el dia de la primera comunió, però en aquest cas m'he casat amb la ciutat de Reus, amb l'Ajuntament. Per això tinc, amb la boda tinc aquesta aliança i amb l'Ajuntament tinc aquesta medalla. Proposa Maria la veu Santa Maria, del Pancet, l'Ajuntament de Reus. És una medalla que, bueno, doncs, que té l'escut de Reus, la tiara papal, les dues claus de Sant Pere, que a Reus van passar a ser prioral, van lliurar el cabil de Tarragoní, que ens donaven sempre pel sac, perdó. I a partir del segle XIII, gràcies al papa Pere Lluna, conegut com l'antipapa, Reus va passar a ser prioral. Nosaltres volem ser Reus capital, Tarragona sucursal. Lluitarem perquè Reus sigui una nació. Pel Baix Camp, pel General Prim, pel Gaudí, i per l'Aire de Santa Maria, i per la Cori, evidentment. Gràcies.